Avui fem un pollastre a la llet, a l'ajillo. El pollastre, una cabeça d'alls, romaní, ametlles, julivert i un got de vi ranci. Posem els alls a fregir i els posarem pelats, que seran per la picada. Quan estan a punt de cremar-se, els reservem. Salpebrem el pollastre i el posarem a fregir al mateix oli on hem fregit els alls, per tots dos costats i que quedi ben daurat. Mentrestant fem una picada amb les ametlles, el julivert, els 2 alls fregits i una mica de vi ranci. Tornem els alls a la cassola, amb el romaní i el got de vi ranci. Deixem que evapori l'alcohol, sacsegem i ho taparem uns 20 minuts a foc fluix. Després ho destapem, fem la volta a les peces i si volem ampliar una mica el suc jo he posat mig got d'aigua. Deixem que faci xup-xup ben fluixet, 5 minuts. Posarem la picada, la integrem i deixarem fer xup-xup uns 5 minuts més. I ja el tenim. Bon profit!